A Mura i Sa Pobla no hi ha festes de Sant Antoni sense espinagada d'anguila. A les anguiles, el dia abans, les preparam amb un poquet de preba, i llavors un poquet d'oli, 4 o 5 alls, i tot anant preparant, i la vendemà, i pam un poquet de sal, i són més bones. Un temps es feien sempre amb anguiles de salbufera, però la població d'aquest peix va minvar molt a causa de la dessecació de la part de la zona humida, la contaminació de l'aigua per productes químics agrícoles i per la sobrepesca. No sé per què deu ser això, perquè jo me recordo que en aquell temps jo, per agafar un quilet d'anguiles o 4 o 5 anguiles els agafàvem, però en guany molt malament. Se'ls un to. Tan sols un pocs pescadors de la comarca continuen practicant la pesca de l'anguila. Antigament s'utilitzaven diversos arts, però ara només es manté la pesca amb cucada, l'única modalitat autoritzada a Salbufera. Això sí pica bé, sí pica per sort. És un dia de roixada, o sigui que ve aigua bruta, diguem, del terreny, que deim, nosaltres li deim la roixada. Quan ve aigua bruta i és un dia de picada, això se pot agafar 5 o 6 quilos d'anguiles, bé. Per a la pesca amb cucada s'utilitza una canya de la qual penja un fil amb un plom i un enfilall de cucs de terra. Quan l'anguila mossega l'esca, el pescador l'ha de dipositar dins del gambaner, que roman dins l'aigua per mantenir les anguiles vives. Quan la mos toca, uup, pols aquí. Les anguiles arriben des de la mà dels sargassos, al Carib, on neixen. Les diminutes larves travessen l'Atlàntic fins a les zones humides d'Europa i nord d'Àfrica. Són de costums nocturns, poden viure en aigües salades, dolces i salobres i adapten la seva alimentació a cada ambient. Després d'uns 10 o 15 anys, un vespre d'hivern, les anguiles adultes tornaran a la mà per travessar l'Atlàntic i reproduir-se en el seu lloc d'origen. Per conservar l'anguila i també les tradicions que l'envolten, el Parc Natural de Salbufera en regula la pesca, vetlla per la qualitat de l'aigua i per la conservació de tot el seu hàbitat. Només preservant aquesta espècie podrem continuar gaudint de l'espinagada i dels sabrosos fideus amb anguiles.